I qui també ha iniciat avui el seu campus és Joan Sastre, el jugador del València Bàsquet. Ha compartit unes hores amb els infants al poliesportiu d'Alcúdia. Sastre ha aprofitat la seva estada a Mallorca per fer balanç d'una temporada en la qual ha guanyat l'Eurocup. L'Ledinka també ha volgut donar suport a Àlex Abrines en el seu retorn a les pistes després d'una crisi personal. La millor notícia que tenim a tots els que ens agrada el bàsquet és que hagi tornat i torni a jugar, no? Perquè, bueno, ja m'agrada jugar contra jugadors bons i amb ell a la selecció i, bueno, la veritat que és un luxe que poder-la tenir de volta i, a més, aquí a Espanya. Amb un missatge de complicitat cap a Àlex Abrines, Joan Sastre ha iniciat avui una nova aventura a Alcúdia impartint lliçons als més petits. Ho ha fet després d'una temporada en la qual ha conquerit un títol que permetrà al València tornar a l'Eurolliga. Teníem dues opcions d'aconseguir-ho i, bueno, ho hem aconseguit a través de l'Eurocup, l'hem guanyada, un títol més. I la veritat que des que he arribat a València, pues, jo crec que ni en el millor somni, no? Duc 3 anys allà, hem guanyat 3 títols i ojalà sabés que així. Les lesions han marcat enguany el seu rendiment. Per això sap que entrar dins la llista d'Escariolo per anar al Mundial de la Xina no serà senzill. És un Mundial, no? Molt complicat anar-hi i, bueno, ojalà pugui estar a la llista que tregui en Sergio d'aquí un parell dies, imagino que sortirà i, bueno, m'encantaria poder estar. Ja he tingut la sort d'estar un europeu amb ells i, bueno, ja veurem si m'agafen o no i ojalà que sí, perquè seria un somni poder anar a un Mundial en la selecció.